Sembla que garlanda vol dir que guarneix. Tallar ve del llatí vulgar taleare, tallar, estallar, partir, que deriva del mot talea, rebrot, esqueix per transplantar, tallar per créixer. Sembla contradictori, però és així que va. En algun moment, entre els 4 i els 5 anys, semblava que tot el nostre pla educatiu s'hagués reduït exclusivament a fer collage. Farem collage avui. Quina paraula més rara, pensava jo. Vaig acabar ben farta d'aquells tubs de pega mig secs i d'aquells paperets que s'havien de retallar. Com més petits millor, amb aquelles tisores de punta rodona per evitar una desgràcia molt superior a la meva frustració pels putos collages. Collages? M'assaltava un dubte. Per què tothom sabia retallar menys jo? Quan n'havien après? Portàvem junts des dels 3 anys. No pensava que pogués haver-hi marge per sorpreses d'aquell tipus. S'havia seguit de prop. Un dia vaig arribar a casa i li vaig dir a la meva mare, molt seriosa, que havia de practicar la tècnica de retallar, perquè no me'n sortia. La meva mare em va dir que molt bé, que ho faríem. Al cap d'uns dies, tornant de l'escola, em va preguntar si volia practicar allò de retallar. I li vaig dir, satisfeta i alleujada, que ja no calia. Ara semblava que passaríem fins al juny enfocats en la plastilina. Un any, per Nadal, vaig decidir que faria una garlanda pel menjador de casa. Vaig estar-me una estona mirant-me les cartolines a una papereria que ja no existeix i vaig acabar decantant-me pel blanc, el blau marí i el vermell. Quan ja era a casa i tenia les peces retallades, el meu germà va protestar dient que eren els colors de la bandera de França. I pitjor encara, també de la dels Estats Units. França em semblava arbitrari, però no greu. L'antiimperialisme yanqui es comença a captar prou d'hora, mentre que la francofòbia se sol desenvolupar força després. La meva mare em va dir que m'havia quedat molt bonica i em va ajudar a penjar-la. Cada vegada que la mirava, però, pensava: és cert que són els colors dels Estats Units. Llàstima. Aquella garlanda va ser allà totes les festes. I quan la vaig despenjar, una part de mi va pensar: per fi. Més que una garlanda, era un recordatori. Un recordatori del meu fracàs. Una garlanda, però, és el preludi d'alguna cosa bonica i compartida. Penjar-ne una és una cosa que es fa millor entre dues persones, com plegar uns llençols o passejar un gos. De vegades, quan penges una garlanda tu tot sol, et queda torta, fluixa
o torta i fluixa. Explicar alguna cosa a algú és com treure's una garlanda de la boca, tibant del fil. Després la podeu penjar i mirar plegats. Ningú fa una garlanda per a un mateix i prou. De les coses que recordo, o que m'he inventat, o que he pensat tantes vegades que he volgut treure-les fora del meu cap, n'he fet una cosa important. Aquest mini-podcast que es diu Garlanda. És per celebrar que trec un llibre amb el mateix títol. Espero que us agradi.